El que fem és una introducció a diferents activitats físiques en el medi natural. Fem escalada, BTT, orientació, piragüisme d'aigües braves, que és el que estem fent avui, i vela. I a més fem dues sortides que es fan en un cap de setmana, una que anem a fer barranquisme i vies ferrates i una altra que anem a fer activitats a la neu. Tinguent en compte que són un tipus de pràctiques esportives i físiques que tenen una característica essencial, fonamental i bàsica, que és el medi natural. És un medi incert, és un medi canviant, són activitats que comporten risc i, per tant, ens interessa que a nivell teòric, però també especialment a nivell pràctic, doncs tinguin uns mínims coneixements que els permetin desenvolupar-se si mai han de portar un grup o si estan en un institut i volen doncs, realitzar o planificar aquest tipus d'activitats per l'aprenentatge dels seus alumnes. El fet de que sigui primer una assignatura molt pràctica i sobretot el medi natural fa que realment pels alumnes sigui una assignatura molt i molt atractiva. I cert és que per de cara al seu aprenentatge, el fet de fer tanta pràctica en medi natural fa que sigui més vivencial, que ells puguin experimentar més i, sí, evidentment, els aprenentatges s'adquireixen molt més ràpid. La veritat que aquesta assignatura m'ha agradat molt perquè fem diverses activitats com esquí, bicicleta, escalada, piragüisme aquí al riu i a la piscina. I la veritat que és una assignatura que et dona moltes possibilitats i és interessant. Bueno, que puguem sortir fora de l'aula és una gran oportunitat i una cosa que està molt bé, perquè a més és una assignatura que s'ha de treballar a l'exterior i que tinguem aquesta possibilitat d'anar a tants llocs i practicar d'aquesta manera, la veritat que és una molt bona cosa. Aquesta assignatura sí que té la part teòrica, que és molt important, però la part pràctica és la que realment aprens i coneixes ben bé l'esport que estem duent a terme.